L'illa d'Eivissa compta des de fa un parell de mesos amb el centre de crisi Espai Sabina per a dones víctimes de violència sexual i de gènere. Aquest nou espai ha estat inaugurat avui per la presidenta del govern balear, Ana Marga Proença, acompanyada per les autoritats locals. La llei estatal i que la norma estatal el que ens obliga és només a tenir un centre de crisi per província, però ha estat una aposta d'aquest govern fer cas a la realitat plurinsular i que les dones de cada illa poguessin tenir aquest centre com un servei de proximitat. Gestionat pel Consell d'Eivissa, aquest centre oferirà atenció a les 24 hores els 365 dies de l'any. El servei inclou atenció psicològica, social i jurídica, així com acompanyament en situacions de crisi. S'ha estat treballant a nivell intern precisament per derivar tots aquells casos que fins ara estaven atesos tant per CIBD com per Oficina de la Dona. Aquests casos ja estan tots gestionats per l'Oficina de l'Espai Sabina. De fet, el telèfon es va posar 24 hores, es va posar operatiu el passat dia 1 d'abril, ja hi ha hagut cridades. Al voltant d'unes 12 cridades, segons la Conselleria de Benestar Social d'Eivissa, i més de 50 dones ateses per l'Oficina de la Dona durant 2025. L'objectiu ara, amb aquest nou servei, és poder comptar amb dades més específiques. Els camins d'entrada són diferents, com pugui ser, alguns entren per jutjat, uns altres per policia, uns altres per sanitat. Treballarem a través de la mesa interdisciplinar per creuar totes aquestes dades i poder arribar a una aproximació el més afinada possible de l'envergadura d'aquesta xacra social. El govern balear, a través de l'IBDONA, assumirà el finançament dels costos del personal amb una inversió de 400.000 euros anuals. Més protegit,